A bona part de les barriades de Cascapiscol, l'Amanecer i la plaça de Toros de Palma s'han aixecat avui matí sense subministrament d'aigua per mort de tres avaries. Anem en directe. Laura Sánchez, quina és la situació ara mateix? Bon dia. Fa poc més d'una hora que s'ha restablert el subministrament d'aigua. Com dèieu, hi ha hagut tres avaries que han afectat a 6.400 veïns, però des de primera hora del dematí els operaris de Maya han treballat de valent per reparar aquestes canonades afectades. Ens diuen que són antigues, que tenen més de 50 anys i el fet que per la nit davalli el consum d'aigua creix la pressió llavors i el que fa és rebentar-les. Per això precisament es podrien haver romput. Els tècnics, els operaris de Maya han treballat en els carrers Josep Balanguer, amb Arxiduc Lluís Salvador, també al carrer Francisco de Sales i aquí, on ens trobem al carrer Maria Ferret, just al costat de l'Ocimax. Si bé aquestes tuberies, aquestes canonades són antigues, tenen més de 50 anys de Maya, ens diuen que ja han canviat moltes, a zones com el Conservatori de Palma, en aquesta barriada. A partir de la setmana que ve començaran a donar subministrament d'aigua als veïns a través d'aquesta nova xarxa que ja s'ha instal·lat. Avui, però, molts veïns s'han vist afectats des de la matinada i fins fa tot just una hora eren d'haver-se la una del migdia, però tots diuen que els operaris de Maya han actuat molt ràpidament. Ha sido un fallo, uno ha llevado al otro, una reguladora, pero son cosas normales, no son reparaciones rápidas. Hemos estado un par de horas sin agua y claro, evidentemente pues el negocio hay que llevarlo y falta ponerlo, fregar y... La mañana ha sido un poco desastrosa, no tienen nada para limpiar, pero bueno, se han dado mucha prisa, lo han hecho muy bien y ya funciona todo correctamente.